Al Festival Grec veurem l'estrena oficial del meu disc nou, rere tot aquest fum. Mi música la describiría con un sonido crudo, puro, con una carga emocional importante. De la importància dels textos, que crec que m'hagin passat o no, transmeten molta veritat, i per altra banda, la fusió entre la cançó d'autor i la música electrònica. En el concierto veremos un avance del disco que sacaré este año. Será un concierto con toda la banda. Que vengan, que les espero con muchísimas ganas. Que veureu una Gemma diferent, donant-me el 100% a tots vosaltres. Sí, les espero a tots.